Shalom. Estem a les lectures de Behar a l'exili, fora de la terra d'Israel, i de Behukotai a la terra d'Israel, a Eretz Israel. Aleshores es poden enllaçar les dues piraixot, com tradicionalment s'ha fet, anomenant-les de manera consecutiva Behar Behukotai, que es podria traduir com a la muntanya en els meus decrets, és a dir, en els decrets del Creador, en els decrets del Creador de l'univers. A la muntanya és on el Creador li transmet a Moisès els decrets que haurà de seguir el poble d'Israel. I la muntanya és un lloc rellevant, és un lloc notori, és un lloc on estem a la vista de tothom. I de fet, en el llibre del Deuteronomi, Moisès ja li diu al poble, una vegada baixat amb el poble, li diu: vosaltres heu vist com jo estava al cim de la muntanya i rebia els preceptes del Creador. Si això hagués estat fals, si aquesta afirmació de Moisès hagués estat falsa, evidentment el poble s'hagués quedat trasbalsat i hagués dit: això que ens està dient és fals. I per tant, quedaria en entredit tot el missatge complet rebut per al Creador. Doncs no. El poble va callar, el poble va admetre que aquest missatge era verídic, que el poble, evidentment, havia vist, havia percebut com Moisès rebia els preceptes del Creador al cim de la muntanya, i per tant ell va ser fidel a aquest compromís que s'adquireix des del punt i moment que s'està en una posició notòria, com Moisès clarament i evidentment estava en aquell moment. Però això equival per a qualsevol persona, això és vàlid per a qualsevol persona. Quan una persona ocupa una posició notòria, i notòria pot ser senzillament publicar un missatge al Facebook, o gravar un vídeo al YouTube, o publicar un missatge al Twitter, la rellevància pot arribar amb una clocada d'ull, en un moment, en un instant. En un instant podem estar al cim, en un instant podem tenir notorietat i rellevància. I per tant hem d'estar constantment vigilants del que surt de la nostra boca, del que surt dels nostres dits escrit a les pantalles o del missatge que transmetem nosaltres en un vídeo. Hem d'estar constantment atents de que sigui correcte el missatge, de que sigui idoni, de que el públic que ens està escoltant i que està captant el missatge tingui l'estat de consciència adequat per rebre l'octanatge i la potència del missatge que nosaltres estem fent arribar. D'aquesta manera, la idea bàsica és, quan una cosa no està clara, no dir-la, pensar-la en tot cas i reflexionar-la, però si no és clara i diàfana, no dir-la. I per tant, la prudència és el que s'imposa sempre quan es transmet un missatge, ja sigui oralment o per escrit o en qualsevol medi que puguem transmetre'l. Això seria la primera part de Behar. Behar, és a dir, en el cim. Quan estem en el cim, quan estem a la tarima, quan estem en un lloc elevat, quan estem en un lloc que el nostre missatge arriba a moltes persones. I Behukotai vol dir en els meus decrets, en els decrets del Creador. I per tant, ens hem de cenyir, quan estem a la tarima, quan estem en un lloc elevat, en un lloc notori, ens hem de cenyir a complir la voluntat del Creador. I és exactament això que us deia ara, de tenir prudència amb el que transmetem. Hi ha moltes coses negatives que podem transmetre verbalment o inclús gestualment, amb un simple gest de la cara. Podem transmetre coses molt destructives i molt negatives. I hem de ser molt prudents. Aleshores ens hem d'ensenyar a evitar, per exemple, les xafarderies, a evitar encara més, lògicament, molt més greu, la calúmnia, la falsetat, l'engany, i els missatges enganyosos també s'han d'evitar. Un missatge que sabem que pot ser malentès, evitar de transmetre'l. Això ho diu la Torà en els termes de no posar una tanca davant del cec. Així doncs, estiguem atinats, estiguem desperts, estiguem desvetllats a l'hora de transmetre missatges en un entorn ampli, com avui dia les xarxes socials són un entorn ampli, i encertem tot el que transmetem. Quan estiguem en el cim, seguim la llei del Creador, siguem fidels a la realitat que el Creador ens ha volgut ensenyar al llarg de la història, tant a jueus com a gentils. Shabbat tov.